Minuts de les 11 del matí. Avui abordem una qüestió, ja els ho avanço, delicada, com és el suïcidi, d'aquells temes tabú, d'aquells temes que mai saps com tractar-lo per no ferir sensibilitats, des del punt de vista de les persones que ens estan veient des de casa, també les persones que avui ens acompanyen al plató, el cas d'un testimoni colpidor, com és el de la Cecília. La Cecília va perdre el seu fill, que es va suïcidar fa 5 anys, quan tenia 19 anys. Ens acompanya també el doctor Palau, un tema, deia jo, delicat, tabú, però que és més imprudent, fins i tot, suposo, no parlar-ne, que tractar-ho, encara que de tant, en algun moment, puguis cometre o posar allò que se'n diu la pota en alguna de les preguntes, per bé que intentarem anar amb molta cura. S'ha de parlar d'una forma professional, un apropament científic, amb el coneixement que tenim, però evidentment s'ha de parlar. És una de les primeres causes de mortalitat, la primera causa de mortalitat externa en el nostre país, i si no en parlem no podrem fer res per prevenir-lo. No ho podrem abordar. Em posava la pell de l'espectador que en algun moment de la seva vida o darrerament ha tingut o la temptació d'intentar-se suïcidar. Com li poden afectar aquestes converses, doctor? Bé, sí. Un 10% de les persones tenen al llarg de l'any, en algun moment, alguna idea de matar-se. Només un 2,5% arriben a fer una tentativa. Per tant, aquí hi ha un temps en què aquestes persones que estan pensant això l'hem de donar un missatge en positiu. En positiu. Treure la culpa i dir-los que han de buscar ajuda, han de buscar ajuda professional i, en primer lloc, ajuda de les persones que l'envolten, no? Que han de considerar que no és un problema personal, que no és una debilitat, que probablement és la conseqüència d'un problema de salut, el suïcidi, i, per tant, hem de fer un abordatge donant suport. De seguida escoltarem el testimoni de la Cecília, que ho ha viscut en primera persona. I quina primera persona? La mare. Ella presideix l'entitat després del suïcidi. Escoltarem el seu testimoni. Però ara que parlava el doctor de les temptatives, vegin aquest conductor d'autobús, ara veuran aquestes imatges, és un conductor d'autobús que ha vist una noia a punt de llançar-se al buit. Ui. Salta del vehicle i ja veuen, aconsegueix que la noia ho deixi córrer, almenys de moment. El conductor la fa seure a terra fins que sembla que la crisi, no?, que pateix aquesta noia, doncs va a menys i aconsegueix salvar-la. El suïcidi no avisa moltes vegades. No. En el seu cas, va sospitar alguna cosa, Cecília? Cap. Mai? Cap. Mai, mai. Va ser, en el cas del Miquel, va ser un acte molt impulsiu, on la ideació, la planificació i l'acció, que són les tres fases en què es poden donar, va ocórrer tot en menys d'una hora. Va ser un acte molt impulsiu. Va ser un acte molt impulsiu. Clar, aquí la sensació d'impotència que li queda a la família, doctor, perquè, clar, quan una persona té algun problema de depressió o algun altre tipus de trastorn, de bipolaritat, potser hi ha uns antecedents que et mantenen en alerta durant molt de temps. Però quan no hi ha cap tipus d'avís, la pregunta que un es fa és, clar, i com a mare, no? I per què? I aquest per què, en algun moment, ara han passat 5 anys, Cecília, vostè ha trobat alguna resposta? Sí, que no n'hi ha. Que no n'hi ha. La resposta més dura amb la que trobaràs és que no hi ha cap resposta. L'única resposta que me la podria donar és ell i no hi és. El fet és que des del primer segon que tu te n'assabentes de la notícia has de gestionar dos fets psicològicament molt traumàtics i molt difícils de gestionar, que és la mort sobtada, molt inesperada d'aquesta mort, d'una persona que en principi no tenia cap risc, i el perquè d'aquesta mort. Com era la vida del seu fill, als 19 anys? Normal. Estava estudiant? Estava estudiant disseny gràfic a l'escola de l'Isaba, estava molt content. S'havia aixecat normal aquell dia, havia presentat un treball, l'havien posat un notable, havia quedat al migdia per de dinar amb un amic. Tenia amics, tenia una persona absolutament integrada. Evidentment. No, i res ens va fer sospitar, i nosaltres, com a pares, clar, amb aquest per què, també et planteixes què he fet jo malament. Clar, i tant. Et replanteixes el teu rol de progenitor, educador, pare, en alguna cosa he fallat. Clar.
He de dir que ens va servir moltíssim l'ajut que ens va poder oferir tota la colla d'amics que tenia el Miquel, perquè vam parlar amb tothom, perquè a vegades els pares som els últims que ens assabentem de coses dels nostres fills, i ens vam poder donar aquest feedback, aquest retorn, que al Miquel no li passava res. Vull dir, no hi havia res que fes sospitar aquest moment tan dolent, en què aquella... va ser una situació, que abans ho deia el doctor, una situació molt, que es viu com un problema irresoluble, i no troben cap altra sortida. I amb un acte impulsiu, sense... aquestes imatges... Sí, de l'autobús. Hi ha dos tipus de comunicació molt maques, aquest home. Un, parlar amb ella, i un altre, si el seu fillet s'ha ajupit. Sí, es posa a la seva alçada. Es posa a la seva alçada. I deixa l'autobús i està amb ella. Exacte, i això és molt important. L'acompanya. L'acompanya. És a dir, davant d'aquest patiment d'aquesta noia, com a la millor... el Miquel va tenir en aquell moment, és essencial aquest apropament de no fer aquell que vas a fer, sinó d'anar a buscar què et passa, parlem amb tranquil·litat. 902-010-633, aquest és el telèfon del programa, és un tema delicat el que estem abordant avui, el suïcidi. Ho fem amb el doctor Palou, el director del Servei de Salut Mental de l'Hospital Parc Taulí de Sabadell. Clar, davant d'aquest testimoni que ens explicava i ens traslladava la Cecília del seu fill, un es pot preguntar aleshores que qualsevol persona, qualsevol de nosaltres, que potser ningú mai ha tingut cap temptació de suïcidar-se, ens podem suïcidar, perquè si no hi ha cap informació prèvia, cap element previ que et digui aquí hi pot haver una crisi, i tu no tens aquesta informació i tu no la trasllades al teu entorn, com s'explica això, doctor? En la majoria dels casos sí que podem detectar una sèrie de factors de risc. Hi ha quatre factors de risc, bàsicament, que tenim identificats. El primer de tots és fer tentatives prèvies. Malauradament, no tothom fa una tentativa prèvia, sobreviu i dona l'oportunitat de treballar-ho. Aquí hi ha una línia de prevenció molt important. La principal és patir una malaltia mental, una depressió, fonamentalment, trastorns afectius, trastorn bipolar... Per tant, millorar el tractament d'aquest tipus de problemes mentals, d'aquests problemes, és essencial. Evidentment, sempre queda un percentatge de casos en els que hi ha una actuació impulsiva que és incomprensible fins i tot per la persona que ho fa. Vull dir, nosaltres tenim l'oportunitat de tractar persones que han sobreviscut a tentatives greus, en la que la intencionalitat de mort era absolutament clara, però per casualitat hem sobreviscut. Aquestes persones tampoc entenen per què ho feien. Estaven absolutament ofuscades, amb una visió en túnel, en què no veuen cap sortida ni poden rebre ajuda de les persones que l'envolten. I aquesta soledat, aquesta buidor que tenen, els fa fer alguna cosa que realment no soluciona els seus problemes. Aquestes mateixes persones, amb una ajuda, amb un suport als que han sobreviscut, després diuen que no saben com han pogut arribar a aquesta situació. Aquest procés d'acompanyar-los perquè se'n surten, perquè superin aquest moment, és molt important. És cert que en alguns casos no dona temps, com el cas del fill de la Cecília, però en la majoria sí, i aquí és on hem de concentrar la nostra actuació. Els professionals i també la societat, quan algú s'apropa, un veí, un amic, i comunica aquesta ideació suïcida, no l'hem d'abordar de forma frívola. Hem d'intentar, com ha dit la Cecília, comprendre, escoltar i també recomanar i acompanyar la persona que busqui una ajuda especialitzada. És que no hi ha manera d'abordar-ho de forma frívola, perquè és tan seriós, és tan greu, és la primera causa de mort a Catalunya per davant dels accidents de trànsit. A l'espai del trànsit tenim un espai dedicat al trànsit, a la prevenció del trànsit, a la prevenció dels accidents. I què hem fet en relació amb el suïcidi? I l'altra pregunta que un es planteja a nivell de societat, què ens passa, doctor? Bé, el que no es parli és perquè hi ha una consigna, hi ha una idea equivocada que si es parla s'indueix al suïcidi. Sí? Això ho hem sentit moltes vegades, és veritat. Sí, per això ho he volgut verbalitzar abans, perquè és que un té un mateix té aquest dubte, no? És a dir, hi hauria una tendència que ja existiria, no? Sí, exacte. Això podria passar en persones amb una certa predisposició, que està en una situació de vulnerabilitat, de risc. Però, justament, si el missatge final és t'acompanyem, busca ajuda, realment, segurament podrem salvar algun cas i podrem evitar alguna tentativa. Segur. Si el missatge és mitificar la mort per suïcidi, donar una imatge, com s'ha fet en algun cas, evidentment sí que pot haver un efecte contagi.
el suïcidi d'un personatge conegut, d'una persona que a vegades s'ha mitificat, sí que pot induir aquest contagi entre persones que són vulnerables, però una persona que no està en situació de risc no se l'ocorreix de cop i volta fer-ho. Com ha dit la Cecília, en el cas dels adolescents, la nostra experiència, que en el nostre programa, en el Taulit, tenim un programa també molt enfocat en els adolescents, sí que hem detectat que en el cas dels joves no hi ha una malaltia mental clara. Quan els que han sobreviscut a una temptativa, els analitzem en profunditat i fem un abordatge psicològic, psicoterapèutic intensiu, i realment no és com en adults, doncs, que hi hagi una depressió, etc., sinó que és el resultat d'afrontar un problema d'una forma absolutament pues, equivocada. No? I aquí l'ajuda del psicòleg és bàsica perquè l'adolescent, la persona que ha sobreviscut, pugui afrontar problemes semblants en el futur d'una forma resolutiva, sortint-se del problema i no amb aquesta solució que és equivocada sempre. Justament en el Congrés del Supervivent que s'ha celebrat s'ha pogut veure un documental, sí, en què s'han pogut escoltar un seguit de testimonis. Nosaltres també ara tenim oportunitat de sentir aquestes veus, persones que ho han viscut en primera persona. Absolutamente terrorífico. Una tragedia, ¿no? De repente escuchas gritar a tu madre, a tu hermana y te preguntas qué está pasando, qué está pasando. Nunca hemos tenido un sentimiento de reproche. Pero yo hablaba con todo el mundo y era como, ay, pobre, ay, pobre, ay, pobre. Pero ellos no comprendían el sufrimiento que mi madre había tenido durante 20 años. Yo me sentía muy culpable, muy culpable. El sentimiento de vergüenza. Es como si fuera algo muy íntimo tuyo. Como si fuera un secreto que no te hace falta que sepa nadie. Aquell secret familiar, que no dir res, millor que quedi només de portes endins. Això fa un favor a la família o, en el fons, la perjudica? Crec que la perjudica. A veure, ara s'està canviant mica en mica. Afortunadament, en aquests darrers temps, gràcies als plans que hi ha des dels professionals, s'estan per trencar aquest tema, per poder parlar, i des de l'associació. El dolor s'ha d'expressar, malgrat faci mal fer-ho. Ens trobem a l'associació que ens venen familiars que no poden parlar entre ells perquè fa molt de mal parlar. Però és que quan tens una persona intermediària que és supervivent també a una situació tan dramàtica, poden abocar tot allò que estan pensant i surten de la trobada més asserenats, amb un cert alivi a tot el seu patiment. Sé que és molt dur, però s'ha de compartir el dolor. I des del punt de vista dels de fora, s'ha de acostar en l'intent de que aquella persona s'atobri, preguntar fins i tot... S'ha d'acostar amb una orientació a veure les necessitats d'aquelles persones. No hi ha suïcidi, i no hi ha un suïcidi, hi ha suïcidis. I la forma de viure el suïcidi és individual i personal, i cada persona afrontarà el seu procés de dol per aquesta mort d'una forma molt particular, per la qual cosa les necessitats seran diferents. Hi haurà persones que necessitaran de seguida tenir algú per poder parlar. D'altres els hi costarà més. Hem de ser molt pacients i tenir molt en compte les necessitats de la persona, no les nostres. A vegades actuem més per les nostres necessitats, de quedar bé, de que jo he de fer alguna cosa amb aquesta persona, sense tenir en compte que no són les necessitats d'aquelles persones pel que està passant. Yeah. Hem de donar un espai prou ampli i respectar molt el ritme de cada persona. Dir allò com ja saps que hi soc, no? Vull dir, exacte, tu mateix. Sí. Saps qui soc. Saps que hi soc. Potser el silenci, estar al costat i agafar de la mà, és la millor companyia, sense dir res. Mm-hmm. Molt important no jutjar el que està dient. Els supervivents a vegades tenen la necessitat de repetir constantment el que ens ha passat. És una història que es repeteix gairebé de gaire obsessiu, perquè és la forma que nosaltres exterioritzem el nostre pensament per poder assimilar la realitat que hem viscut. Tu en parles diàriament, d'aquest tema? Sí. Diàriament? Diàriament, perquè estic atenent a supervivents, a l'associació, faig trobades, responem als mails, trucades... Molta gent s'estan posant en contacte amb nosaltres. No hi ha moments en què tinguis necessitat de dir avui necessito no parlar-ne? Clar, em dono permís. Et dones permís. Em dono permís per fer-ho. És molt important. No en sabem donar-nos permís a vegades per fer... Escolta, avui no, avui em dono permís perquè avui necessito fer una altra cosa. Uh-huh. I faig alguna cosa que
m'ajuda a serenar una mica. I pots riure i pots fer una vez, sí? Vull dir que sembla difícil, saps? El dolor és molt difícil. Això que dius ara, el permís, no? Però de dir, pots oblidar un instant, això? És difícil, sí. I et diré que en els grups de suport compartim aquesta experiència de que els pares se senten malament quan s'ho prenen el primer cop que han somrigut o han rigut per alguna cosa. Perquè pensen que si no senten aquell dolor tan punxant del primer dia, és com oblidar el record d'aquell fill. I això no és cert. S'ha donat pas, mica en mica, i a donar-nos permís que tant el dolor, el plor com el riure són emocions humanes. I hem de deixar que entrin a la nostra vida. Cecília, permeta'm que et pregunti, quan tu vas assabentar-te que el teu fill s'havia suïcidat, tu vas tenir tentacions? Penses. Ja, ja. És inevitable. És inevitable. És inevitable. Sí. És una situació que et porta a plantejar. Penso, estic parlant del meu cas particular, en què, ostres, el Miquel ho ha fet així, jo no sé com ho hagués fet jo. I el pensament sobre el suïcidi, com ha dit abans el doctor, és un pensament que existeix, és un pensament lliure. Però, evidentment, és un pensament, es queden aquí. Tenim una trucada, és la Laura des de Tarragona, que ens truca al 902-010-633. Laura, bon dia. Bon dia. Expliqui'ns el seu cas. Bueno, pues jo vaig intentar suïcidar-me perquè va haver un moment, jo vaig tenir una depressió, no se'm va detectar el moment i vaig tenir un brot psicòtic. Llavors el que em va passar és que vaig sortir totalment de la realitat i jo pensava que tothom conspirava contra mi. Llavors que el que m'anava a fer la gent a mi era tan greu que l'única via que tenia era el suïcidi. Llavors vaig tindre la sort de que, bueno, me van salvar i, bueno, me van fer el tractament necessari i vaig recapacitar i ara, bueno, dono gràcies a que en aquell moment vaig tindre algú que me va poder salvar. Que et va acompanyar en aquest procés difícil després, però que és tan necessari per les persones que han viscut aquest intent. Laura, ara estàs bé? Ara no et mediques? Com estàs ara? Sí, ara estic totalment recuperada, si no, no em podria parlar. És més, només ho he parlat amb el meu marit. Els metges ho saben, però vull dir, mai ho han parlat obertament amb mi, saps? Vull dir, jo sempre ho he intentat negar, ningú sap, només amb el meu marit, perquè és l'únic que ho he parlat, ara amb vostès. I si no ho hagués superat, no podria parlar ara mateix. Ja. Quant temps fa d'això, Laura? Bueno, doncs ara fa 2 anys i mig. 2 anys i mig. I quan vostè, per exemple, ha sentit que aquí en parlàvem avui, ha tingut tentació de dir no ho vull sentir, o sí, ho vull escoltar? No, sí, jo penso que sí, que és un tema que un cop superat se n'ha de parlar. Però jo entenc que la gent que realment està patint en aquest moment és dolgut, perquè segurament que si algú ha sentit realment els pensaments aquests, pensarà, què em diuen ells? No saben pel que estic passant, ni saben lo dura que és la meva vida, ni saps el que vull dir. Per això està molt bé aquesta trucada, Laura, i moltíssimes gràcies per aquest testimoni, perquè justament aquestes persones que han pogut veure o que estan veient aquesta reflexió que estem fent avui al voltant del suïcidi, un tema molt delicat, han escoltat ara un testimoni que diu, menys mal que algú em va acompanyar després i ara m'he pogut salvar. Aquest acompanyament del qual en parlàvem abans, que és tan i tan important, ara justament s'aprova un pla, un codi per la prevenció. Què inclou aquest pla? Bé, està per definir-se en els detalls, però bàsicament és un pla d'acompanyament dels pacients, de les persones que han sobreviscut a una temptativa, que són ateses a tots els hospitals de Catalunya i que sabem que si no es fa aquest acompanyament, aquest seguiment proactiu, que bàsicament serà a través de trucades telefòniques d'un personal d'infermeria i d'assegurar que la persona que després de l'alta és visitada per un equip especialitzat de salut mental, per un psiquiatre, abans d'una setmana. Aquests són els dos elements bàsics. Sabem que les persones que no reben aquesta trucada, aquest seguiment, no continuen cap tractament en un 80% dels casos. I, per tant, perdent l'oportunitat en aquestes persones que tenen un risc conegut de fer una temptativa i d'aconseguir-ho en una altra temptativa, de poder ajudar-los. Per tant, jo diria que el programa té un potencial enorme de prevenir el suïcidi en aquesta població que sabem que té molt de risc, que ha sobreviscut a una temptativa. Codi del risc del suïcidi, que s'inspira justament en l'experiència del que s'està vivint ja en el seu departament, en la unitat del Servei de Salut Mental del Parc Taulí de Sabadell. Aquesta prevenció tan important, suposo que per als metges, per als psiquiatres, també hi ha molt de risc quan la persona et confessa que viu sola, no?
que sí. No hi ha ningú que el pugui controlar. Efectivament, és un... Abans he comentat que hi havia quatre factors de risc. El quart és justament el no tenir suport, el no tenir algú, el viure sol, que les circumstàncies socials no siguin de suport, d'ajuda. No? Per tant, aquí, des de l'àmbit sanitari, poc podem fer. No? Realment les persones que estan en situació de risc hem de facilitar que rebin aquesta ajuda especialitzada, però també la societat ha d'escoltar a les persones i donar una ajuda que no sigui colpidora. No? Uh-huh. Perquè la persona que pensa en morir-se no ho fa per debilitat, no ho fa per una debilitat personal. L'any 2011, l'últim de que es tenen dades de Catalunya, són 485 les persones que es van suïcidar, 50 més que l'any anterior, el 2010. La crisi ha fet augmentar aquestes xifres? Bueno, hem de dir que no tenim els anàlisis que s'han fet, no es pot dir això. En una publicació recent en Lancet, en una revista de màxim prestigi, s'ha fet un anàlisi de la tassa de suïcidis en Espanya i la previsió en relació a la tassa d'atur, que semblava que hi havia una associació, i no s'ha trobat que hi hagi hagut un augment. De fet, en el conjunt de l'estat espanyol hi ha hagut 3.180 morts per suïcidi en l'any 2011 i són els mateixos que l'any 2010 o una mica menys. És a dir, que en el conjunt de l'estat no han augmentat. Hi ha molta variació interanual. Per tant, no podem dir que d'un any per un altre hi ha hagut un augment. Veig que amb les dades també s'indica que una persona que ho ha intentat triga entre 20 i 30 dies a tornar-ho a intentar. Un cop superat aquest període o els primers mesos, vostès com a metges facultatius respiren una mica més tranquils? S'ha passat el moment de màxim risc? Bueno, el temps ajuda, indubtablement. El màxim risc és justament el primer mes després de la TNTB, i és on hem de posar tot l'èmfasi en aquestes persones perquè rebin ajuda i que els serveis siguin accessibles. Sí. Tenim una altra trucada. És la Mercè, des de la Bisbal, que vol afegir el seu testimoni avui al tema aquest delicat que estem tractant, el tema del suïcidi. Mercè, bon dia. Hola, bon dia. Endavant, expliqui'ns, quin és el seu cas? Sí, mira, el meu cas és que ara la setmana que ve farà un any que es va suïcidar el meu nebot. Sí. El meu nebot tenia 14 anys. 14 anys. Sí, i truco més que res perquè sé que la meva germana i el meu cunyat m'estan escoltant, perquè els he avisat de què feia aquest programa. Yeah. I vull que sàpigui que tenen tot el suport de la seva família, que estem amb ells per tot, ni que a vegades no en parlem, ni que a vegades sàpiguin que som aquí per lo que necessitin. En parlem del nen, parlem del tema, i sobretot pensem que és un tema del que se n'hauria de parlar, perquè aquesta gent jove vegin que és un camí de no retorn. A veure, estic una mica nerviosa. I és normal, és un tema molt personal. És un tema... Però, cregui'm, se n'han de parlar, se n'ha de parlar als jovens, han de saber. I sobretot, el que vull és donar molt suport a la meva germana, al meu cunyat, a la meva neboda. Ells no tenen cap culpa, això que ho tinguin molt clar. Ho tenim claríssim tots. Que ells van, com a pares, són fantàstics. El nen era fantàstic. I sobretot això, que estem tots amb ells. Vostè, Mercè, ha escoltat l'explicació que ha donat la Cecília quan jo li preguntava abans si ella s'ha donat a si mateixa algun tipus de resposta del que va passar, sí. I ella ha dit, és que no hi ha resposta. Sí. Nosaltres, vull dir, hem parlat amb altra gent que ha passat el mateix cas i et diuen el mateix. No busqueu respostes, no busqueu culpables, no n'hi ha. És una decisió, doncs, en un moment donat, prenen una decisió equivocadíssima. Mhm. No sé. Mercè, moltes gràcies per aixecar el telèfon, per la seva trucada, perquè és un missatge també molt dedicat als joves, als joves que viuen en l'adolescència, un moment complicat, que potser algun tipus d'aquests trastorns poden aflorar justament en aquesta etapa difícil de la vida, i és el testimoni de la Mercè molt d'agrair, perquè no és fàcil tampoc ser o voler parlar d'una qüestió tan íntima, tan personal, tan familiar, que ella mateixa reconeixia que costa abordar-la amb la seva pròpia família, però un té la necessitat, a través de la televisió, de dir-li a la seva germana t'estimo molt, estic al teu costat, i això que ha passat ha sigut un accident a la teva vida, però que no té explicació, i no intentem trobar-li una explicació. Que petit, 14 anys, és un nen, no la sent. Afortunadament, el suïcidi infantil és molt raro, són casos contats, però és més incomprensible encara, no? Perquè realment quina raó pot tenir un nen per
per treure la vida, no? Hem de donar suport i hem d'estar al costat. Un suïcidòleg deia que el suïcidi és una solució eterna per un problema temporal. I, per tant, una solució equivocada. Ja. Yeah. Molt bé, doctor Palou. Cecília, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a parlar d'aquesta qüestió delicada. Crec que en continuarem parlant. Justament els espectadors així també ens ho demanaven, les persones que ho han viscut en primera persona i que moltes vegades també la televisió serveix per acompanyar-los en aquest moltes procés gràcies. Difícil. Moltíssimes gràcies. Repeteix.